Bueno, aquesta és la casa adossada que us hem anat informant tots aquests dies i fixeu-vos, la planta de baix magatzem, aquí teniu una habitació, un petit trastero, però una part molt important, el jardinet. Fixeu-vos que bonico. Aquesta és una zona que podríeu muntar una cuina, una barbacoa, mil històries. Aquesta és la part de jardinet. Els arbres aquests molt macos, molt ben cuidat, i la part de la façana de darrere. Doncs molt bé, companys, ja hem arribat a la planta primera. Fixeu-vos, aquesta és la planta que tindreu al dia a dia. Començant per l'esquerra, un menjador grandíssim, amb accés al balcó que dona la façana principal. Hola. I fixeu-vos, lo gran que és aquest menjador. Tranquil·litat, vistes, superagraït. Fixeu-vos, això se complementa amb un quarto de bany complet, de cortesia, amb el seu bidet, un ampli rebedor i una habitació, que és aquesta d'aquí, que és una habitació gran, i una cuina que ja m'agradaria a mi tenir-la. Fixeu-vos el tamany d'aquesta cuina. Tot això d'espai de mobles i fins a la nevera. Tenim aquí el foc, tenim doble pica, rentar vaixelles, un espai de tauleta i aquesta és la terrasseta que dona la primera planta. És que m'encanta aquesta casa, que tot té jardí, balcons, terrasses, tot a l'exterior. Sembla que no tenim ni una sola finestra. Fixeu-vos, aquí baix la terrasseta vostra, terrasseta dels veïns, també la tenen cadascú ben muntat. Pues anem a la primera planta. Bueno, companys, pues aquesta d'aquí és la planta de les habitacions. Al·lucinareu. Fixeu-vos, primer de tot, un ampli rebedor al prototipo de la planta de baix. Tenim aquí habitacions dobles amb armaris. Començarem. Aquesta habitació grandíssima, amb llit de 1,50 m. Aquesta no té l'armari, però ara fixeu-vos, aquesta habitació vindria a ser l'una suite que dona al balcó de la façana principal, amb armaris, força espai aquí davant, i aquest té el quarto de bany que veureu aquí. Bany complet, amb la seva banyera. Fixeu-vos, anem a un altre quarto de bany que és el comunitari, diguéssim, molt correcte, i dues habitacions més. Aquesta habitació que també té el seu armari empotrat, sortim al balcó a la part de darrere i aquí tenim l'altra habitació doble. Fixeu-vos l'armari. Dóna goig perquè t'estalvies un munt de feina el fet de tenir armaris empotrats. Fixeu-vos el rebedor, amplada, supergran, superagraït. Doncs bé, ara us vinc a ensenyar la part de dalt de tot, la guardilla i la terrassa que us espera. Seguiu-me. Bueno, companys, doncs aquesta d'aquí és la planta que tenim a la sotacoberta, que realment és tota la planta de la casa, diàfana. Tenim accés amb una terrassa superxula, que a més la van reformar tota. L'únic que necessiteu és fer alguna de pintura a les parets, però com veieu la terrassa està nova. Aquesta és la façana que donàvem al carrer principal i fixeu-vos quines vistes que tenim. Tranquil·litat i vistes. Doncs molt bé, companys, 973 10 22 86, ja sabeu, Finques Arquitect, tenim tots els pisos i al millor preu. Ens veiem aviat.